I en motor, Jaume Algarsuari celebra avui una jornada amb els seus fans i d'aquí a una estona compareixerà amb roda de premsa, la primera des de que l'escuderia Toro Rosso li va comunicar que la temporada que ve no compten amb ell. Ahir el pilot va participar en una cursa de karts a Badalona. També hi eren els germans Aleix i Pol Espargaró i el pilot de Fórmula 2, Miqui Monràs. Els quatre van formar un equip professional de karts que va competir amb els altres grups amateurs.